és una zona de gran valor ambiental i agrícola. Aquesta situació, a més, s'emmarca en un context general d'emergència climàtica i de degradació de la biodiversitat que el grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic ha descrit de manera irrefutable i que hem d'aturar. Una crisi ambiental global que exigeix als poders públics decisions i actuacions immediates. Digue'm, són les pedres els dits que em van collint. Aquesta rica estrany palló que em deixa nua i que m'estreny la breu coincidència de la vida i el cos. Òptic expert, em miro la mirada de la gent dintre de l'orixut i no hi vull llegir res. Sig els presagis i avançat reculant. Òptic expert. Afortunadament, bon dia. Allí semblava que hi havia l'amenaça de la pluja, però amb les bones causes ni el mal temps es permet tossir. Concentració aquí 19 de setembre, Avinguda Tarragona. Per què heu vingut aquí? Per defensar el territori en contra de l'ampliació de l'aeroport que destrueix tot el sistema, tots els recursos naturals de la zona de la Ricarda. I, bueno, i per les generacions futures. I Extinció i Rebel·lió té una relació amb el tema climàtic. Quina relació hi ha amb el tema dels avions i el clima? Els avions, l'ampliació de l'aeroport comportaria augmentar els gasos d'efecte hivernacle amb un 33%, i això quan sabem que la Unió Europea i el sector aeronàutic s'ha compromès a reduir el 2030 un 55% les emissions i el 2050 doncs, arribar a la neutralitat climàtica, i això doncs, de moment no ho està fent. Avui doncs, hem vingut tothom aquí a donar suport a aquesta no ampliació a l'aeroport, i a més en un moment molt divertit perquè és el moment en què s'ha aturat l'ampliació de l'aeroport per raons que no són les que nosaltres estàvem demanant, i per tant és interessant ara perquè podem aprofundir més en la conversa sobre per què no volem. I per què no volem? Hi ha moltes raons, no? Però bàsicament és el creixement l'únic model que hi ha darrere de l'ampliació, sigui per exemple per fer un nou país o sigui pel que sigui. Només ens imaginem, amb una mena de pensament únic, només ens imaginem una manera de fer-ho, que és créixer i tenir el millor aeroport i tal, quan la realitat és que tot això ha d'anar en decreixement, no? Hem d'anar pensant en maneres de substituir tot això. Perdona, d'on veniu i què? El Garraf. Garraf, sí. Vilanova, Ribes, sí. Sitges, Olivella, bueno, tota aquesta zona d'allà. Perdoneu, on està el calderí? A Mollet del Vallès. I què està passant allà? Que volen especular, directament. Sí. Volen especular, directament. Sí, volen fer un barri increïblement gran que no podem sostenir per cap banda, amb un espai que és l'últim agrícola dins el tema municipal. Especulació, pura i dura. Canvi urbanístic per a carregar-se un tros de paraís que queda allà. D'acord. Però bueno, ben dit. Soc de Parets. I com sap? Taula del Llobregat, què té a dir de l'ampliació de l'aeroport? Això és una bogeria. Sí. Necessitem els deltes per la vida, per viure. Molt bé. La taula del Llobregat que ve de Vilanova, però Aida. Som una xarxa que vol coordinar tota la conca, perquè l'aigua
no es pot analitzar deslligada del territori. Comença el Berguedà i termina el Delta. Nosaltres coordinem una xarxa de gent que s'estima el riu de tota la conca. I com afectaria la suposada ampliació a, diguem, el que seria l'aqüífer i tal i qual? Que posem a risc que l'aqüífer del Delta podria entrar a l'aigua salada del mar perquè s'està impermeabilitzant tot el Delta i doncs perdem la possibilitat d'utilitzar-la per beure. I també per la natura, naturalment. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, estem aquí per demanar que no s'ampliï l'aeroport del Prat, un projecte que han ficat sobre la taula les elites econòmiques i no se n'adonen de la importància que té fer un canvi de paradigma i aleshores la societat que ens estem mobilitzant som els que pensem que és important aquest canvi de paradigma. Segurament hi ha molta gent que diu sí, d'acord, no ampliem, però es pregunta i per què no tenim més del mateix o més del... Perquè el més és una cosa que és el paradigma que hi havia fins ara. El nou paradigma és aquesta sostenibilitat ben entesa, no el capitalisme verd que ens diu que és sostenibilitat. En realitat és més del mateix i més a prop de l'abisme. Sou la plataforma Prou Soroll. Correcte. I esteu afectats per l'aeroport. De quina manera? De quina manera? De fa 20 anys, quasi. Sí? Sí, pel soroll. La contaminació química, el querosè, etcètera, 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 sí. Penseu que cada cop que aterra o despega un avió, d'alguna manera us està ruixant de querosè o com funciona la cosa? No és una opinió, això és una evidència científica, ja està molt clar que sí, que passa això i que són molts avions, milions de tonelades de productes químics sobre la gent, de Castelldefels, de Gavà, de Viladecans, de Barcelona, també. Vale. D'acord, gràcies. Aviam, estem aquí amb la plataforma Ribera Salinas. Expliqueu-nos què està passant al vostre indret. Doncs diguéssim que l'únic espai verd que queda natural de la ciutat, el nostre alcalde vol tornar a tirar endavant un projecte que havia quedat aturat de construir un nou barri. Amb l'excusa de construir pisos de dotació oficial, doncs bé, ha tornat a carregar o a recuperar un projecte que abans estava vigent i que es va aconseguir en el seu moment aparcar. Això suposaria traslladar la línia de construcció actual que està a l'avinguda Baix Llobregat fins a tocar del riu i afectaria principalment a la zona verda, que en aquests moments serien horts, que hi ha gent doncs, que ja està doncs, cultivant. Penseu que hi ha com un fil conductor entre el que volen fer el Cornellà, ampliar l'aeroport, com aquest model d'urbanitzar, de creixement, etc. Home, de fet, en aquests moments al Baix Llobregat pensem que estan intentant tirar endavant tota una sèrie de projectes que havien quedat aturats en el seu moment quan va esclatar la bombolla immobiliària. I si ara fem mirem el mapa del Baix Llobregat podem veure que realment estan tirant endavant doncs, un altre cop tota una sèrie de projectes urbanístics que havien quedat aparcats. De fet, estem en contra d'aquesta manera de creixement capitalista que està pensat en un creixement, diguéssim, per guanyar diners ràpid uns quants i trinxar el territori. El 49% dels propietaris de l'empresa Aena, una gran part d'aquest accionariat són grans fons d'inversió com per exemple BlackRock, que són un dels grans propietaris dels comerços hotelers d'aquí a Barcelona. Llavors és com, potser o segurament aquestes ampliacions, el que rau a sota de tot això és que hi ha uns interessos de tots els grans negociants que juguen amb les nostres vides com els dona la gana, que ara han decidit que l'ampliació del aeroport els anirà perfecta perquè així el turisme creixerà i hi haurà més gent que transitarà els seus hotels. És a dir, les ampliacions nosaltres no les entenem com que responguin a interessos de la població local ni de la població general del nostre territori i, per tant, diem que no ho veiem aberrant. Xec. Molt rodó, però et podria fer... Hola a tothom, sisplau, atenció. S'ha perdut un nen de 2 anys. Ostres. Que està al parc de bombers. La família i els pares o els amics que estiguin buscant-lo, sisplau, que es dirigeixin al parc de bombers que està allà, va?
que està allà. Bueno, allà. Vale. Sí, una pregunta més. Creieu que com a habitants de la vila del Prat, el delta del Llobregat s'ha convertit en una zona a sacrificar? O sigui, com era abans, a part de ser una zona molt rica agrícolament i de biodiversitat? Sí, no és que, o sigui, ho creiem, però a més és que ho creiem de forma fonamentada. És a dir, les ampliacions anteriors ja de l'aeroport, el que va passar és que es va dir, sí, es prometen unes compensacions, sempre es prometen unes compensacions, però són macroprojectes d'aquests que afecten a territoris naturals. I aquestes compensacions de la terminal, de l'ampliació de la terminal 1 encara no han arribat. Encara no han arribat, i si arribessin serien a costa de destruir terreny que està explotat agrícolament i fer-lo protegit. Vull dir que això tampoc és el que volem nosaltres. Nosaltres no volem que se'ls esgarrapi les últimes terres que tenen els pagesos per fer-ho una mena de decorat per anar a passejar els caps de setmana en bicicleta. Llavors, veient el precedent de que ja en les anteriors ampliacions no es compleixen els pactes que s'arriben a fer amb les administracions, és que estem... Bueno, és que no ens creiem res. I, bueno, diguem que la lluita continua, no? Sí. Bueno, doncs moltes gràcies. I l'Ajuntament del Prat, pots dir alguna cosa? Sí. L'Ajuntament del Prat ara té... està fent un doble joc, perquè per una banda, públicament, doncs donen tot el seu suport a tota la lluita en contra de l'ampliació de l'aeroport, fent veure que els seus germans no estan al govern de l'estat espanyol, per cert, però és que per l'altra banda, el Prat estan impulsant dos macroprojectes d'expansió urbanística de la vila del Prat, un per la banda sud, que és una àrea que ens venen que si és que hi haurà el 50% d'habitatge protegit, però és que l'altre 50% són pisos de luxe, i una altra ampliació per la part del nord, que suposaria una ampliació del Prat de 20.000 habitants, que és un terç de la població actual, que no entenem per què. Bueno, sí que entenem per què. Entenem per què, perquè la gent se l'expulsa a la ciutat de Barcelona perquè els lloguers són abusius i llavors ho hem d'acollir a l'àrea metropolitana. I nosaltres el que proposem és anar una miqueta més a l'arrel del problema i no fer que l'àrea metropolitana sigui sempre qui rebi els cops i qui, i on tot es pugui destrossar. Aquí des del quaternari. És un ecosistema molt petit i ara ens el volen retallar. I estem aquí per dir que no ens veurem, no ens veurem. Vinga, a reveure.